Soc Jaume Terrades, soc ecòleg, professor honorari de la Universitat Autònoma de Barcelona. Vaig ser director del CREAF i ara soc investigador. I soc també membre del Institut d'Estudis Catalans de la secció de Ciències Biològiques. El debat que s'ha fet sobre l'aeroport del Prat, al meu entendre, ha sigut un fals debat. Un debat en el que no s'han pogut saber moltes coses ni s'han discutit moltes coses. En Ramon Folch va dir en aquest mateix tipus de programa que no havien pogut llegir el projecte, no l'havien pogut veure. I per tant és molt difícil discutir una cosa que no coneixes a fons. Jo em vaig estar estudiant una mica l'estudi econòmic que va encarregar AENA a la Universitat Autònoma de Barcelona, i que posa de manifest que AENA pretén fer una important operació immobiliària tocant a la terminal 2 de l'aeroport, un terreny que té la propietat de 300 i escaig hectàrees. D'això tampoc se n'ha parlat gens. Per altra banda, en Narcís Prat, en un article, va explicar que AENA havia incomplert els compromisos que havia adquirit en les últimes obres que es van fer ja fa anys, de conduir els fluxos d'aigua que alimenten el Sant de la Ricarda. Aquests fluxos no han arribat i la Ricarda es troba en males condicions. Tot això fa desconfiar bastant d'AENA i encara s'hi podrien afegir algunes coses més. Concretament, en Folch havia parlat de l'interès de connectar les dues terminals, la T1 amb la T2. En Joan Domènech Ros també va parlar de la possibilitat d'estudiar que s'aprofités la pista transversal allargada sobre el mar. Tampoc d'això se n'ha parlat. I després hi ha una cosa bàsica, molt general, que tampoc s'ha parlat. El futur de l'aviació i el futur del turisme. L'aviació té un futur que no és gens clar, per la que molts aeroports europeus estan considerant si havien o no d'ampliar-se, i el tema és aquest, el tema és si podem mantenir un tipus de transport aeri que és insostenible. Això per una banda. Per altra banda, els deltes a tot arreu del món estan en regressió, però també ho estan des de Llobregat. Això es deu al fet de que el nivell del mar puja i al mateix temps que no arriben sediments perquè s'han fet preses, embassaments en els rius més amunt, i els sediments es queden rere d'aquests embassaments. Per tant, no arriben sediments per alimentar el delta. Per tant, el delta està en regressió. El que jo crec que es podria fer és una inversió forta amb una doble perspectiva. D'una banda, la d'evitar aquesta erosió del delta i potser a millorar el tema dels aterratges. Però com a primer projecte jo diria protegir el delta, que no és protegir el Ricarda, com s'ha dit, això és una falsa història. No es tracta d'aeroport el Ricarda, es tracta d'aeroport delta, cultius, habitants i medi natural, tot això. I, per tant, tot això crec que s'hauria de tenir en compte. Aleshores, s'hauria d'anar a la mitigació, és a dir, reduir l'impacte de l'aviació a través del tipus d'avions, la freqüència o el nombre d'avions i dels combustibles que s'utilitzen, i adaptació, és a dir, defensa del delta i del propi aeroport, perquè amb els anys, potser aquesta inversió que ara farem quedarà submergida. Per tant, alguna cosa s'hauria de pensar al respecte. El debat m'ha semblat molt pobre perquè no ha tingut en compte la complexitat dels problemes.